Primer exemple, l'usuari de TikTok es diu Vaciamos, és en castellà, però és el compte que, i el porta un responsable que és català, d'un negoci de buidatge de pisos. El creador del contingut es diu Toni i té el seu negoci a Granollers. És una botiga de productes de segona mà que es diu Els Encants de Granollers. Fins aquí, bé, tot normal. El que passa és que en aquests encants el que ell ven és tot allò que troba els pisos que buida o els negocis que buida, empreses, botigues que tanquen. Doncs una simple botiga de segona mà com la seva ha aconseguit més de 175.000 seguidors, 4 milions de m'agrades i el més important per ell, unes cues a les seves botigues que no te les acabes perquè ha hagut de fins i tot llogar més naus per fer créixer el negoci. A banda de que la botiga, aquesta d'objectes de segona mà, ara n'ha obert una altra nau, on ven roba. Roba que troba als pisos que buida o a botigues que tanquen. Escolta, però quin és el secret de l'èxit d'aquest contingut? Mira, és que és molt curiós. Jo hi vaig anar, a més jo hi he caigut, però de quatre grapes, eh? Jo hi vaig anar fa dos dissabtes i no podies caminar per la botiga de la quantitat de gent que hi havia. A banda que fora, si no t'exagero, si dic que hi havia tranquil·lament 100 persones fent cua per entrar. Us poso un exemple. Aquest senyor, el Toni, el criden perquè buidi un hotel que ha tancat. Ell què fa? Doncs aquest hotel s'emporta tot el que és aprofitable, el que ell pensa, que perquè al darrere de tot això hi ha un discurs també de sostenibilitat. Clar, m'he d'imaginar vídeos que t'ensenya tot aquest buidatge. És a dir, sí. Ell t'ensenya com buida i com buida l'hotel i diu, mira, doncs d'aquí hem tret, saps aquelles típiques navaretes? Sí. Que hi ha a les habitacions, doncs ell, aquestes neveres se les emporten, que són neveres que funcionen perfectament, i les venen a les seves botigues. És que enganxa, doncs això molt, molt, moltíssim. Clar. Però és que, a més, han volat a la seva botiga. Però des de neveres, matalassos, tauletes de nit, tot això, per exemple, d'un hotel. Però quan jo hi vaig ser, vaig trobar, clar, és contingut de pisos, doncs, que disjuntadament de gent que potser ja ha mort, no? Llavors, els familiars diuen, bueno, doncs buida el pis i tot el que hi hagi t'ho emportes i si ho vols aprofitar, ho aprofites. Clar, penseu que hi ha vides senceres en aquella botiga, des de ràdios antigues, qualsevol tipus de mobiliari. Els encants 2.0, una mica. Uns encants 2.0, i ell ha fet molt bé el màrqueting, a banda, és molt actiu a la xarxa, a TikTok, i l'algoritme l'està tractant bé, i realment la clau de l'èxit d'aquest negoci és com ell ho ha portat a la xarxa. Però això, tot això ja sabíem que era exitós per la tele, també, perquè totes aquestes sèries americanes sí, que fan, sí. No? Sí, tens raó, tot allò dels trasters, no? Sí, clar, trasters. Allò, hi ha gent que està enganxadíssim a això, eh? Absolutament, doncs ell ho ha sapigut portar molt bé al seu terreny i d'això potenciar el seu negoci. De veritat que és una cosa que us recomano que el seguiu. Va, anem perquè apuntant. Val molt la pena. Sergi, farem llista, eh? Farem llista de tots aquests comptes que diem perquè feu un cop d'ull. Va, més exemples de gent que ha portat la seva feina, el seu negoci a TikTok i estan triomfant.